No recordo què volia ser de menuda, però sí que recordo que m'agradava molt estar amb les persones i era molt emprenedora. De jove, mentre estudiava, donava el servei a les persones a la barra del nostre bar musical. Més tard, la residència l'Onada del Tebre em va donar l'oportunitat de treballar. I va ser un gran encert, perquè per a mi esta feina és un somni i acompanyar la gent gran en l'etapa de la bellesa, un aprenentatge. Cada dia rebo moltes mostres d'atenció i afecte per part d'ells i això em satisfà. És més, no em veig treballant a qualsevol lloc que no sigui aquí. Sóc una afortunada. Residència L'Onada, en bones mans.